Ho veiem a l'inici d'aquest Ten d'Esports. Fa 4 hores ha arribat a Palma el segon fitxatge d'hivern del Mallorca. Nom, Leonardo Coutrís. Té 24 anys i és lateral esquerre. Fins ara jugava a l'Olympiacos. El club grec el cedeix fins a final de temporada. Aquestes són les primeres paraules del jugador com a mallorquinista. Estoy muy contento de estar en un gran club como Mallorca. Espero que puedo ayudar. Conseguimos los objetivos. Estoy muy contento. Quiero, no espero de un momento de comenzar, empezar el entreno y quiero conocer todos los compañeros y técnicos. Poc abans de les 5 i mitja de l'hora baixa, Leonardo Coutrís ha aterrat a Palma per jugar en el Mallorca fins a final de temporada. El jugador brasiler amb nacionalitat grega arriba cedit de l'Olympiacos. Res més aterrar, ha tingut unes breus primeres paraules com a mallorquinista. Gràcies. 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 What have you seen about Mallorca? Nothing yet. What do you expect this next month? We'll see, we'll see. Thank you. Vicente Moreno ja té un altre lateral esquerre. En total són 3. L'Humor, Ramon Baba i el nou vingut Coutrís.